Jo crec que sí. Jo crec que amb el sistema fiscal andorrà actual, que a més ha estat, si em permeten dir-ho així, beneït pels organismes internacionals, i una bona xarxa de convenis de doble imposició, Andorra té totes les eines necessàries per a convertir-se en una plataforma per a l'economia internacional, particularment per a aquella que està vinculada amb la nova economia i que aprofita de les noves tecnologies per accedir a mercats d'arreu del món. No, França el que podrà obtenir és, per exemple, les posicions bancàries d'una societat andorrana que treballa a França, l'identitat dels seus socis, eventualment les factures o els contractes que ha pogut fer aquesta societat, tot això per verificar que, bàsicament, que la societat andorrana no sigui una pantalla, no sigui una bústia de la societat francesa, és a dir, l'instrument del CDI, l'instrument perquè funcioni bé el CDI és el control, i aquí és el control de dir, vam, no pervertim el tema del CDI, sinó que el fem servir realment dins el cas del desenvolupament econòmic. Jo crec que l'estratègia que vam fixar en un principi de fer el primer pas en França, després un segon pas amb els àmbits més de proximitat com Espanya i Portugal, però també Luxemburg, que també és un país de la Unió Europea que ja el tenim signat, jo crec que aquesta és el que pot donar pas ara a contemplar negociacions amb països de la Unió Europea, que també està previstos, però també amb països que no siguin de l'àmbit de la Unió Europea, pues de països més aviat del tipus asiàtic, o Emirats Àrabs o latinoamericans. No? Crec que les fases havien de ser primer els de referència, segon una mica la corona països de la Unió Europea, i ara ja podem començar a mirar de fer alguna negociació amb països d'un altre radi. No? En aquest sentit, doncs, en aquests països amb els quals hem iniciat converses, doncs hi han també països d'aquesta dimensió.